Eliminem els combustibles fòssils, fem autoconsum. Hola, us presentem Som Confort Solar, una cooperativa de serveis energètics que ens dediquem a les instal·lacions de fotovoltaica, aerotèrmia, biomassa i de posar en funcionament les instal·lacions solar tèrmiques que estan sense funcionament. Vam optar per fer-nos cooperativa perquè entenem que és la que millor s'adapta a la nostra forma de funcionar. Ja estem a la Federació de Cooperatives de Catalunya i ara estem en procés d'estar a COP57. Nosaltres seguim treballant dins de l'economia social i solidària per un nou model energètic basat en energia distribuïda. Fins ara hem realitzat instal·lacions d'autoconsum sense i amb bateries. També hem realitzat instal·lacions a ajuntaments. Amb l'autoconsum fotovoltaic redueixes l'ús d'energia elèctrica provinent de la xarxa elèctrica, però no sol afectar el consum de gas per escalfar aigua, ja sigui per calefacció o per aigua calenta sanitària. La nostra proposta és seguir impulsant el projecte de cooperativa obrint nous camins fomentant l'energia fotovoltaica juntament amb l'aerotèrmia. L'aerotèrmia és una tecnologia que funciona amb electricitat però que, a més, aprofita l'energia tèrmica present en l'aire exterior. Per cada quilowatt elèctric utilitzat per l'aparell, aquest ens pot arribar a proporcionar 4 quilowatts d'energia tèrmica. Un dels grans problemes en l'àmbit domèstic és la poca concordància que sol haver-hi entre la corba de producció fotovoltaica i la corba de consum, que normalment es concentra en les primeres i últimes hores del dia. L'ús de sistemes com l'aerotèrmia permeten aprofitar l'excedent d'energia elèctrica produïda pels panells fotovoltaics durant les hores centrals del dia, evitant que part d'aquest excedent sigui desaprofitat. Presentar-nos al germinador social per nosaltres és una possibilitat que ens engresca molt per tal de consolidar la nostra cooperativa i per tal de ser l'eina que possibilita a la ciutadania per fer el canvi, per produir la seva energia renovable i per convertir-se en prosumidor, agafar consciència i produir-se la seva pròpia energia.